presentació del poemari de l'Anna Quintilià Altamirano, que crec que ja havíem tingut també a la biblioteca a la Joan Criadú, presentant una altra obra seva. I res, com ja sabeu, aquí fem moltes cosetes. Aquests dies també ens coincideix amb dies previs de Sant Jordi, presentació de novetats. Demà també tenim el Jardí Poesia i Música, el Barçons per Sant Jordi. La setmana que ve, com que és Sant Jordi a la ciutat ja fa moltes coses, ens hem frenat una miqueta. I res, començarem. Us deixo amb tot el que ens han presentat, ens explicaran una mica de què va el poemari, tenem algunes lectures, música i alguna sorpreseta més. No, estaria això. Un llibre. Un cop més. A mercè d'alguna onada viatgen els meus somnis. No he estat jo qui els ha empresonat. Ja n'hi ha prou. La meva serenitat, forçosament, ha marxat de vacances. El meu cos s'angoixa. La meva inspiració cau vençuda. I, malgrat tot, em sorgeix la força per perseverar i aixecar-me un cop més. Ja n'hi ha prou. Bueno, bona tarda a tothom. Estic molt agraïda, primerament, per el recolzament que ha fet la biblioteca per a poder portar a terme aquesta activitat. També vull agrair als meus companys de teatre, del grup de teatre, a altres amistats, amics de la feina i fins i tot una veïna que ha vingut aquí també per a expressar la meva poesia. Veig que hi ha gent, amics, que no m'esperava veure'ls aquí, de les diverses etapes de la meva vida. Fins i tot, ara ja la cara la tenia ben fixa, seria aquí. Bueno, per a la gent que no, els meus fills, el meu net, també, i també persones que vaig conèixer per la feina, i mares de família, que té antigues generacions, crec que una de les primeres
que quan recent vaig ingressar i vaig entrar aquí a Vic, no? Treballant en el món de l'educació també, als meus fills i als seus amics. Bueno, dit això, moltíssimes gràcies per venir, i per la gent que no em coneix, jo soc l'Anna Altamirano. Vaig néixer a Chiclayo, al nord del Perú. Soc peruana de naixement i soc de Vic. Visc aquí a Vic ja fa molts anys. Abans de parlar-les d'aquesta nova producció, vull dir-vos que el meu contacte amb l'art, la cultura, la poesia, no és d'ara. Jo, des que tinc els meus records, és anar sempre a la Casa de la Cultura del Perú. Per tant, he estat envoltada molt de l'art, de la poesia, del teatre, de les danses, i al venir a viure aquí també ho vaig fer, tant de cultura peruana com també de la cultura catalana, tradicional catalana. I això, per mi, com persona, ha sigut un fet molt enriquidor. Poder conèixer les tradicions és poder també entendre a tot un poble i a tota una reivindicació. Agraeixo molt la vostra presència i ara sí que os explico el libro, i abans, sense deixar de recordar, aquest poemari està dedicat a los meus pares, que molt joves van marxar d'aquest món. Jo també vaig quedar jove, sense pares, i és un regal i és una continuïtat per ells. Aquest poemari és Somnis de llibertat. És un recull de poemes dilatat en el temps. És una infinitat d'intents escrits que deixava misfer en diverses targetes i, en certa manera, reprenia uns quants mesos o un parell d'anys més tard. Tot i que aquest poemari és breu, és molt significatiu, ja que està carregat d'humilitat, de coratge, de revolta per moltes reivindicacions i de llibertat personal. Manifestant sempre el meu desig més intens a favor d'uns valors inqüestionables, com lo és la dignitat humana. He de confessar que ha estat tot un repte la publicació d'aquest llibre, fruit d'una escriptura lenta, raonada i a la vegada apassionada, que no és una altra cosa que diverses històries d'una persona o d'altres, i que finalment no deixa ser les històries també d'altres. Estic convençuda que hi trobareu connexió entre tots els poemes que recull aquest poemari, i que farà ressò la retòrica i la poètica de la resistència, del desarrelament, de l'identitat i de la reflexió de la consciència social i de gènere. Per iniciar, abans de la performance, permítame llegir un poema que està expressament dedicat per a totes aquelles persones que emigren i que es queden al mig del camí i altres arriben a agafar lo que és l'esperança d'una nova vida. Esperança. Allà enmig del mar hi ha un rellotge aturat, una esperança desfeta, una il·lusió morta, una vida perduda, una làgrima oprimida, el silenci dels morts, una foscor que s'il·lumina.
Dictador. Un mirall que mira, un got que vessa el vi, un baguet dur, un fred estrany, un trist compàs, un gat que tremola, un cafè que somriu feliç, un sol ben insolent, un dictador sense dignitat, el mirall que s'espanta, el got que es trenca, el baguet que castiga, el fred de la por, el trist ploro de una nena, el gat que fuix, el cafè amarg, el sol que se alunya, el dictador que golpeja, una dona ja és morta. S'obren les paraules. Avui, que ens s'obren les paraules. Avui, que ressonen els teus rondirats. Avui, que ets un mar de llàgrimes. Avui, que entres i surts amb fúria. Avui, que et pentines amb el remolí dels teus cabells. Avui, que cantes perquè la vida ho demana. Avui és impossible treballar amb aquest xivarri. Avui, que no parles amb ningú, sinó amb tu mateix. Avui, que t'aixeques de terra. Avui, que mires el viatge de 1000 ocells. Avui, que no paren les agulles del rellotge. Avui, que tinc un cel i un infern. Avui em sobren les paraules. El teu alè. En esperança, abraço les llàgrimes silencioses i inacabables que es vessen dels teus ulls. Em costa entendre l'estricta solitud en què vagareges, recordant les carícies d'un vell amor que ha buidat el teu cor. Sí que tot ara mateix és molt fosc. Qui ha marxat no ha de tornar. Deixa marxar aquell adéu que ha mancat al teu alè. Si et negues la tendresa de cada albada, de cada vespre i de cada nit, obriràs la porta a la tristor. Enterra la por i aparta els núvols foscos. Obre els ulls i tanca l'ombra d'aquell vell amic. Hi ha tants camins per recórrer, per inventar, per estimar, que entri la llum. Els núvols s'obriran més enllà de l'horitzó i seran núvols de cotons. Busca un lloc on el sol toqui la ferida que et feia mal. Sentiràs reviure totes les boniques coses que vindran i tornaràs a sentir en aquell precís instant la vida vibrar. Ahora el King nos cantará una canción, es un poema meu que ho va musicalitzar la Sandra Parejo Valverde, que avui no ha pogut venir,
i espero que us agradi. És un poema meu, musicalitzat per Sandra Parejo Valverde. M'he sorprès em veure't, em costa molt respondre el que em passa. M'he assegut al costat de la finestra i ha arribat la tarda i és quieta i serena. Em poso com en un espai íntim on contemplo els cims llunyans, majestuosos i plens del blanqueig de la neu que cau, plens del blanqueig de la neu que cau. Penso que m'agrades molt i això em desconcerta i m'angoixa. Vull concebre l'espai de solitud i de confort estricte que m'he creat acompanyat en tu. Acompanyat en tu. No vull perdre aquella llunyana i estranya esperança de trobar la companya de vida. La companya de vida. Faig nous propòsits i m'emociono, tenio esperança que dins meu s'encén en veure, que dins meu s'encén en veure. Penso que m'agrades molt i això em desconcerta i m'angoixa. Vull concebre l'espai de solitud i de confort estricte que m'he creat acompanyat en tu. Acompanyat en tu. Acompanyat en tu. Llibertat dels cossos. Amagat al rebost d'una casa, s'ha trobat l'esperança segrestada, d'aquelles dones i homes silenciats. Milers de confidències en paper, on la nit es fa neta i els principis lògics de la vida són confosos. Enterren la por i els cossos buiden els seus dubtes. Intueixen la pressió fosca dels veïns que d'ara endavant els perseguirà. Cal ser valents i valentes i ser esclaus i esclaves inesgotables de la lluita per la llibertat. El temps. Cada tic-tac del rellotge és la petjada del temps que no s'atura. Cada aturada del rellotge és la petjada del temps que no s'atura. La durada del temps és l'esperança que no es perd. El goig de viure. Veig el goig de viure i compartir
amb vosaltres il·lusions i desig. Veig florir les roses de molts colors, amb la tendresa que ens dóna la vida. Veig en petites coses l'única esperança i m'agafo fort per estimar amb prou força la vida. Comiat. Com un comiat de violetes marxa la lluna, els coloms parrupegen intensament, els llençols s'arruguen, els cossos galopen junts, la natura descansa, el sol somriu als arbres que deliren, la terra és estimada, l'aire és net, el gos que no escolta, el gat que no sent, s'acaba la vida i es mor la gent. Aquella nit. Recordes d'aquella nit, quan parlàvem sota la pluja, de la vida que ha d'arribar, i ploràvem per aquelles coses que no podem canviar, on totes les tristes imatges es mullaven, i en veure-les ens preguntàvem si encara existeix la humanitat. Mai vaig pensar que aquella nit grisosa de pensaments seria la nit més bonica del món, i que em quedaria dins teu per sempre. I, encara que ara ja no som junts, des del terrat de casa veig passar de puntetes els teus secrets sense dir res, com núvols que m'abracen amb els mateixos somnis del passat. El dret no és aritmètica, no és química, no és una farsa, no és caritat. El dret és satisfer les nostres necessitats, és l'atenció de les nostres aspiracions, és assolir la dignitat humana. Somnis de llibertat. Abans de llegir aquest poema és molt especial per mi. No sé si podré llegir-lo, però ho llegiré. Em van fer creure que tot somni és indecent i a més un fet pedant. Tot era incert i ple de melancolia. Apareix la bruixa pels passadissos amb el més preu de la seva mirada. Cansada vaig veient com transcurre el temps i es desdibuixa discretament els meus drets. Ja no em sap greu fer més doci l'hivern i aixecar-me a poc o de pressa i caminar sense raonar tant. Llavors, des de la immobilitzada cadira de los anys, veig el meu present com un paper arrugat
des de les mans d'un despatx. Veig el meu futur tan imprecís com el tancament de porta que cada dia m'esperava abans d'ingressar. Aleshores, la primavera arriba, como la tarda que suaument declina la fredor. I m'esforço a créixer sabent que encara hi ha un curt temps per a persistir quan res no ens és favorable. I ahora, sí, i ahora en defenso en els mots, no los mocs, en els mots que no vaig poder dir. Moltíssimes gràcies per venir, por la libertad. Muy bien.